If you're looking for all hit music that reaches out and squashes your time, you just found it. It's your time. I avui coneixerem també una iniciativa radiofònica que funciona des de fa 2 anys a l'escola Pompeu Fabra, Vilanova i la Geltrú. El centre ha habilitat una part de les golfes per ubicar-hi uns estudis de ràdio, des d'on els alumnes condueixen una programació pròpia. Avui hem estat amb ells i hem conegut de prop com funciona aquesta original activitat. A la ràdio, a l'estimada ràdio, i en concret els parlem d'una que ocupa des de fa 2 anys les golfes de l'escola Pompeu Fabra de Vilanova i la Geltrú. Des d'allà els alumnes condueixen una programació pròpia a les 24 hores del dia amb continguts relacionats amb el que treballen a l'aula. Xavi Martínez, Canal Blau, bona tarda, què tenim ara mateix en emissió? Bona tarda, benvinguts i benvingudes al 104.7 de la FM. Són les 4 de la tarda del 29 d'octubre de 2019. Si ens escolteu en directe i avui per primer cop, aquí i ara comencen les emissions de Ràdio Pompeu. La ràdio de la nostra escola és un projecte que va començar a dissenyar-se el curs passat, que ha anat creixent i que ara ja és una realitat. Ens trobareu al 104.7 de la FM i a internet a www.pompeufabra.bng.com. Bon dia, bona tarda. Des del 104.7 de la FM, Ràdio Pompeu. Així comença una de les emissions del dia de Ràdio Pompeu. La música que escoltarem a l'entrar i sortir de l'escola durant les setmanes del 25 al 29 de gener i de l'1 al 5 de febrer és Jerusalema. És una secció de la Júlia Ferrer i l'Aina Garcia, on donen informació de la cançó que la setmana vinent s'escoltarà a les entrades i sortides de l'escola. És un dels continguts que avui han registrat a través d'aquest projecte de ràdio escolar. Les emissions es poden seguir per 3 vies, a través de l'streaming per internet, en format de podcast i també per les ones. La ràdio té un petit emissor que permet des de la pròpia escola sintonitzar-la a través del 104.7 de la freqüència modulada. Ràdio Pompeu, la ràdio de l'escola. Ràdio Pompeu. El 104.7 de la FM. Ràdio Pompeu. I a internet a www.pompeufabra.bng.com. Hola, booktubers, com esteu? Benvinguts al programa. Un dia més som a la nostra secció preferida, un espai on els nens i nenes de quart compartim amb tots vosaltres els nostres llibres preferits. Aquests alumnes de quart avui han pujat als estudis de la ràdio per enregistrar la secció del Booktuber, la recomanació de llibres. Per la ràdio hi passen alumnes de tots els cursos, des de P3 fins a 6è. La ràdio escolar era una idea que el seu director volia engegar des de feia temps, perquè els resultats pedagògics són més que evidents. Moltíssim. A nivell de llengua, evidentment. Totes les habilitats de la llengua estan representades a la ràdio, des de confegir un guió, fer de periodista, la comprensió lectora, l'expressió escrita, evidentment l'oral, la dicció, i no només la llengua, altres àrees estan interrelacionades. És una eina a nivell transversal que dona moltíssimes possibilitats, també a nivell de coneixement, buscar informacions, fer servir la informàtica, fins i tot fer un logotip. Quan vam acabar d'estudiar a l'escola aquesta de teatre, estudis de teatre, ens vam reunir 5 companys, vam agafar 5 o 6 gags que havíem fet a l'escola i les vam reunir per fer una obra de teatre. Fent emocionar la gent, emocionar, fent riure la gent, fent riure, fent plorar, no? Però, per una banda això, per l'altra banda, el fet
que era una cosa que tenia innata, que és voler ser una altra persona. És a dir, jo m'agrada ser jo, però també m'agrada poder ser tu, o ser tu, o ser una altra persona que jo pugui observar. I això m'interessa, no sé per què, m'agrada molt. El fet de posar-me la pell, de fer-me passar per una altra, no? I això sempre m'ha agradat molt. Benvinguts i benvingudes a Ràdio Pompeu, la ràdio de l'escola. Són les 5 de la tarda, al 104.7 de la FM. Avui, 12 de febrer de 2020, és un dia molt especial. Estrenem la nostra secció d'entrevistes a famosos i no podíem tenir a ningú millor que l'actor vilanoví més conegut a nivell internacional, l'actor Sergi López. Bueno, aplaudeixo jo mateix, perquè som, com que som pocs, m'aplaudeixo jo. Hola, Sergi López! Però no és l'únic contingut que es produeix en aquesta petita ràdio escolar. En parlem amb el director del centre, però també qui porta els mandos. Francesc, bona tarda. Hola, bona tarda. Què més podem trobar en aquesta graella de 24 hores al dia? Sí, podem trobar, doncs, mira, des de recomanacions de llibres fins a salutacions als nens que fan anys durant aquella setmana, fins i tot una obra de teatre feta a través dels micròfons de la ràdio, o altres continguts, com Plats Bruts, que és un programa de receptes de cuina, i continguts diversos. Com va sorgir la idea i per què és tan important? La idea ve de lluny. Jo sóc una persona de ràdio. A mi la ràdio sempre m'ha fet pensar en idees de com aprofitar aquest mitjà. I bé, vam presentar un projecte d'innovació al Departament d'Educació i vam començar a posar-nos mans a l'obra. Vam equipar els estudis, vam fer doncs, una bona rehabilitació d'aquest espai, és un espai a les golfes de l'edifici, vam equipar-lo tècnicament amb molts aparells, amb bona part procedeix del Centre de Recursos Pedagògics del Garraf, també del Departament d'Educació i de procedència privada. I en un any i mig doncs, ens hem posat a fer una ràdio que funciona a les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i amb continguts doncs, que van sonant a les hores en punt, automatitzats durant moltes hores. I fins i tot emeteu dins de l'escola per IFM. Sí, sí, sí. Emetem de tres maneres. Emetem per streaming, per internet, és a dir, des de qualsevol ordinador, des de qualsevol tauleta o mòbil se'ns pot escoltar per internet. També amb un petit emissor d'IFM que se sent al voltant de l'escola i també a la carta, en podcast. Hola, els nens i nenes de la classe de les flors. Ahir vam anar d'excursió i vam visitar... A la Torre Blava. Som la classe de les serps i anem a fer el poema de Arri, Arri, Tatanet. Anys i anys, per molts anys. Aquesta setmana, 11 companys i companyes de l'escola fan anys. I des de Ràdio Pompeu els volem felicitar. El dimarts 15 de febrer, el Nil Guijarro fa 9 anys. El dijous 17, el Jorge Cortés fa 11 anys. I l'Enzo Gilbert en fa 8. Ràdio Pompeu us desitja moltes felicitats! Benvingudes i benvinguts a Bones Notícies, un programa de Ràdio Pompeu. Coneixeu moltes dites? Doncs escolteu, escolteu, perquè... Dita, dita, s'omple la pica! Benvingudes i benvinguts a un nou capítol del programa En Clau de Dona. Hola, Ràdio Pompeu, tornem al joc de les endivinalles. Memòria sonora. Benvinguts a Ràdio Pompeu. Som la Bibi Gómez i l'Àlex de l'Olmó i avui presentarem el tercer programa de Memòria Sonora. Oh,
Hola, esteu escoltant el programa Món Tecnològic a Ràdio Pompeu. Nosaltres som la Carla, el Gerard i jo, l'Hugo, i avui us parlarem sobre l'addicció a les pantalles. Benvingudes i benvinguts al 104.7 de la FM. Som Ràdio Pompeu. Benvinguts a Planeta Esport, un programa de Ràdio Pompeu. Hola, som l'Àlex, el Caleb i l'Ot. Ja us ensenyarem com fer un pastís de formatge molt fàcil. Som-hi tots a menjar, una amanida, un tros de pa, unes olives, uns calamars. Som-hi tots a menjar, que si refreda res no valdrà, que volem créixer forts i sants. Que aprofiti, petits i grans, que aprofiti, els que vindran, que aprofiti, la panxa sona, que aprofiti, la taula... Hola, jo sóc la Mia i m'agraden molt les magdalenes. Hola, soy la Ira, me encanta ballar. Hola, soc en Sergi i m'agrada molt l'Injago. Hola, soc l'Arnau i m'agraden els dracs. Hola, soc la Vera i m'agrada molt jugar. Hola, soy la Vera i m'agrada molt la princesa. Hola, soc la Lucía i m'agrada molt els conills. Hola, soc la Sier, m'agraden molt els dinosaures. Hola, sóc la Candela i m'agraden de fresas. Hola, sóc la Una i m'agrada ballar. Hola, sóc la Dareisa i m'agrada molt jugar amb el meu germà. Benvinguts i benvingudes a Ràdio Pompeu. Esteu escoltant el programa Viatge Cultural. And you're listening to my station. El 104.7 de la FM. I a internet a www.pompeufabrabng.com.